aquest és un programa que no neix per morir ràpidament, sinó que neix per quedar-se, i per quedar-se no només en situacions difícils, com les que tenim en aquest moment, sinó també en circumstàncies que seran diferents en el futur, veurem quin termini té aquest futur. Han passat gairebé 4 anys des d'aquell acte de presentació al Palau de la Generalitat. 4 anys d'intens treball per salvaguardar el teixit empresarial d'aquest país, amb gran repercussió en tots els àmbits. El Centre de Reempresa de Catalunya t'ajudaran de forma gratuïta. Va posar en marxa el programa Reempresa. Que nous emprenedors prenguin el relleu a persones que tenen un negoci viable, però que ara s'han de jubilar. La falta de viabilitat econòmica no sempre és el motiu de tancament d'una empresa. Sovint ho és el fet, per exemple, que l'empresari es jubila sense que hi hagi ningú al darrere que vulgui continuar amb l'activitat. A Catalunya tenim petites i microempreses que segueixen funcionant molt bé i que es poden morir no per culpa de la crisi, sinó perquè els que les han tirat endavant estan a punt de jubilar-se, sense fills que vulguin seguir el negoci. Més d'un centenar de professionals treballen per facilitar la transmissió de petites empreses. 4 anys plens de resultats que conviden a l'optimisme. Més de 2.160 empreses cedents assessorades, més de 3.000 reemprenedors assessorats, més de 410 reempreses d'èxit, més de 20,5 milions d'euros generats. S'han mantingut més de 1.500 llocs de treball, obertura de més de 65 punts d'atenció arreu de Catalunya i més de 100 tècnics treballant en el servei. 4 anys plens d'històries amb noms i cognoms. Després de 35 anys de lluitar, passant totes les crisis que s'han passat i les dificultats que han hagut en aquest mercat, que és un mercat molt actiu i molt dinàmic, la veritat és que això em compensa moralment moltíssim. L'Eduard farà créixer aquesta empresa, suposo, amb les mateixes condicions i tot el que hem fet fins ara. Va ser com un amor a primera vista, és a dir, ens vam conèixer, ens vam estimar, i a partir d'aquí hem estat convivint els últims 11 mesos i amb voluntat de seguir endavant. Jo el que volia era jubilar-me i llavors volia que una persona que agafés l'empresa, sobretot que es preocupés dels clients que jo he tingut aquests 20 o 30 anys treballant amb ells. Una empresa que ya tienes una cartera de clientes que lleva 20 o 25 años en el sector, pues es mucho más fácil de que el negocio sea un èxit. I de seguida se'm proposa, escolta, t'has plantejat cedir-la? I llavors al principi dius, ostres, un fill que l'he parit jo, ara l'haig de donar en adopció? Em fa una mica de mandra, però quan veus que realment no tens el temps necessari per dedicar a aquest negoci, que té un potencial molt demostrat, aterro al projecte Reempresa, publiquem les dades del negoci a la web de Reempresa i la quantitat de sol·licituds va ser brutal. De tots els nuvis que tenia la Montse, doncs jo vaig ser l'afortunat, no? En principi també es cedia al 100%, però després em va fer una proposta que jo no comptava amb ella, però vaig valorar, vaig veure el tipus de persona també i sí, molt bé, i funcionem molt bé perquè 4 ulls veuen més que 2. 4 anys que han fet que Reempresa sigui un referent a Europa. Hello and welcome to Business Planet. Every year, 450,000 businesses in Europe change ownership. Sometimes it's a delicate situation due to a lack of preparation or a shortage of structures to help entrepreneurs. Here in Barcelona, there's a specialized platform that allows dozens of companies to successfully deal with this difficult task. Això és Reempresa i estem per cedir l'èxit empresarial. Anys que ens carreguen d'energia i il·lusió per continuar treballant intensament en la transmissió d'empreses. És 7 vegades més fàcil reemprendre una empresa que crear-la de nou. Reempresa, cedint l'èxit empresarial.